Benvingudes a aquestes jornades anomenades les violències sexuals en els espais públics. Després, amb més detall, veureu uh, l'impacte que té precisament aquest concepte d'espais públics. No? En primer lloc, vull donar les gràcies a la Diputació de Barcelona, en concret a l'Oficina de Dones i LGTBI, per la sessió de l'espai. Per nosaltres, el poder estar en, aquesta, en aquest espai, a la Momesson, en un espai de totes, és, és molt important. No? Donar especial les gràcies a la Mireia de Daniel i al seu equip, sobretot amb la Núria, que ha sigut fonamental per, per nosaltres. Nosaltres sempre, com a Creació Positiva, ens agrada fer un reconeixement de la gent que no solament que ens dona suport, sinó que està darrere de, de les accions. No? Jo moltes vegades dic que jo sóc moltes vegades la cara visible de Creació Positiva, però realment hi ha un equip que és qui us ha atès i qui us ha donat l'acompanyament. Som una entitat petita, no? una entitat petita que, que treballa a, eh, per construir un, un món millor precisament en una setmana, a uns dies que, que Estats Units ens va donar un cop a, eh, de... de, de bueno, un cop, ho deixo aquí. ¿vale? Eh que, que no deixa de ser un símptoma més del treball que tenim que, ser, que tenim que seguir fent, que és la defensa dels drets humans. No? I la garantia de que les dones i els homes no solament siguem iguals, sinó que puguem tindre unes condicions eh, bueno, de dignitat. No? I en aquesta dignitat, eh, aquest, aquestes jornades tenen suport i, i també vull agrair no? perquè és molt important no solament el suport que ens han donat econòmicament per fer les jornades, això sempre és important que, que hi sigui, perquè si no no, no les podríem fer, doncs, evidentment del de, de, Departament d'Afers de eh, Socials i Famílies, això és cada vegada més complex, i sobretot a, a, la direcció de, de famílies, que, que ara us, us presentaré també a, a les dues persones que, que tinc a la, a la taula. No? Eh, també vull agrair a l'Institut de la Mujer per al seu suport, eh, no diré incondicional perquè no ho és, quan no els agrada els drets sexuals ens, no ens financien, però en aquests moments hem d'agrair el suport que, és que estan tenint sobre el tema de violència masclista. M'acabo de recordar que això està gravat, con lo qual saludo a l'Institut de la Mujer, que sempre nos ajuda. Moltes gràcies eh sois molt importants para nosotras. Eh, bueno, podeu aplaudir, gràcies. Sí. Ja, ja us he dit que el protocol no és no és el meu. No no, no. Bueno, eh amb el tema dels agraïments també a vosaltres per estar aquí en, en la primera taula i sobretot perquè us quedareu i a les jornades i, i estareu debatint i creant sinergies per donar resposta a aquestes situacions que estem visquent o que estem visibilitzant, no? perquè com veurem al llarg d'aquestes jornades això no és un tema nou, és un tema segurament dels més vells i segurament els que requereixen respostes, això sí, noves. No em no vull allargar perquè després tindré els dos minuts de glòria més Llavors, vull donar pas a la senyora Roser Galí, Izard, eh, que és la directora general de Famílies del Departament de Treball, Afers Socials i Família. Li vull agrair no solament la seva presència, sinó també el seu recolzament en aquests mesos que, que hem pogut eh, eh, compartir en, en aquest eh, moment. Gràcies. Aprofitant, bon dia. Aprofitant que està gravat, i bueno, Izard, està bé. No en sé. A veure un agraïment important a la invitació perquè tinc molt clar qui és que ha d'estar dalt i qui és que ha d'estar baix aquí. Qui en sabeu sou vosaltres, jo sóc nova en el món, ho sabeu tots, qui serà aquesta nova directora general. per tant, tinc moltes ganes d'escoltar lo que avui es digui aquí. D'acord? I quan jo acabi els meus dos minutets m'asseguré perquè jo el que haig de fer és prendre nota de tot el que digueu vosaltres, que sou les que estudieu el tema, les que esteu... A al peu del canó i tinc molt per aprendre. De forma una mica més institucional, tinc clar que la meva obligació com a directora de Famílies, que sóc responsable de la xarxa de violència, no de xarxa de violència, no de protecció a les dones que han sobreviscut a la violència, és fer complir la llei. La, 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 la llei 5 barra 2008. En la mesura en què pugui, i ja està gravat però no em fa por de dir-ho, Um, i malgrat que estem administrant la misèria, um, sapigueu que aquesta llei me la crec. No sé si és important per vosaltres, per mi sí que ho és. Me la crec i de cara als pressupostos de l'any que ve, dintre de la mesura que es pugui, hem intentat posar alguna cosa més uh, per reforçar la xarxa i per, si pot ser, incrementar-la uh, tant amb la col·laboració amb municipis, amb, amb tots el, el els, tractes que tenim perquè tot això és una xarxa que és a nivell de Generalitat però no, és a nivell de país evidentment com de reforçar la xarxa que ja existia amb una mica més de serveis esperem que això pugui tirar endavant però en tot cas dir-vos que la, la nostra intenció com a direcció de famílies és reforçar-ho perquè ens creiem aquesta llei i creiem que, que s'ha de complir que s'ha de tirar endavant i cada entrada dintre del, del discurs polític central de la Generalitat. Um, només volia dir un parell d'idees sobre el tema de les violències sexuals. Em sembla extremadament pertinent um, que es facin aquestes jornades perquè dintre del que és la violència masclista, que és el gran paraigües i que finalment uh, ho estem veient, no? la violència masclista, si podem parlar d'una persona racista, li podem dir feixista directament, algú que és masclista no li podem dir també, és una vulneració de drets i per tant és una de les cares miserables que té el feixisme. Les violències sexuals per mi és una concreció, és un entrar en el terreny ja de posem noms i cognoms de què és una violència sexual i de quines cares té la violència masclista. En aquest sentit, llegint algun dels documents que s'han escrit, aquests conceptes que allò, la violència sexual va més enllà de la violació. Què vol dir això del comportament seductor? Això justifica una violència? Eh, el no és no, que va sortir arrel de la denúncia de la Maria Rovira. Això de l'àmbit privat i en públic, que és aquesta dita de que el, que el que passa a casa no ha de sortir fora. No, és violència, punt. La cosificació, tots estem esbrats amb internet, però veiem anuncis en què no només se'ns estupiditza d'una manera terrible, sinó en què a més a més es fan directament actes de violència contra la dona. A les pel·lícules ens esvera la, la, la paraula violència masclista, però juguem a videojocs on la violència està a l'ordre del dia i juguem amb la violència, ens hi divertim. Potser que en comencem a parlar d'això i posar-ho al centre del discurs polític. Crec que parlar de violències sexuals ens interpel·la a totes les dones molt més. És a dir, quan parlem de violència masclista, una part de les dones i de la societat diu no, això no va amb mi, això a mi no em passa, això els passa a aquelles que... No, quan parlem de violència sexual ens podem sentir totes, jo diria el 100% interpel·lades. És com t'han mirat, quins gestos et fan, com has de circular en l'espai públic, has de prendre algun tipus de precaució, tot això són actes de violència i aquí ens hi sentim totes identificades. Per tant, em sembla molt important baixar en aquesta concreció de les violències sexuals. una altra idea que volia dir és que així com no sé, els drets dels negres als Estats Units als 60 era una cosa revolucionària o parlar de medi ambient o de drets dels gais als 60 als 70 era revolucionari i ara ningú posa en dubte seguim posant en dubte la violència masclista pues això no pot ser si allò s'ha convertit en un centre polític i tothom ja no només ho posa en dubte sinó que a més a més estem tots buscant solucions, resulta que amb la violència masclista encara hi ha aquella reticència. Me'n sento responsable, obligació meva i de molta més gent, que aquest sigui el centre del debat també. La violència masclista com un, un model social que no volem més i que s'ha d'acabar. No em vull allargar perquè el que tinc ara és d'escoltar-vos però atès que aquesta setmana tots podem dir de tot perquè ha guanyat el senyor Trump, aprofito, perquè aquest estiu em van passar un article que havia escrit el Michael Moore i me'l vaig mirar, així em dia, no me vaig, no em vaig fer gaire cas, però l'altre dia el vaig recuperar. Deia, és aquest article que va fer el, el Huffington Post eh, dient eh, cinc raons per les quals Trump guanyarà les eleccions. La segona, la segona raó que dona, l'he traduïda així per rip rap del meu anglès, Diu, perquè és l'últim reducte per l'home blanc empipat. Els homes blancs tenen la sensació que el poder s'ha escapat de les mans, que la seva manera de fer les coses ja no és la manera com es faran les coses. Aquest monstre, les anomena les feminazi, ens ha conquerit. I després d'haver d'aguantar vuit anys de tenir un negre a la Casa Blanca, ara que haurem de fer aguantar vuit anys d'una dona, i després què, vuit anys un gay, i després vuit anys un trans? Ah, no, això ho hem d'aturar. Ahir en una de les tertúlies moltes que es parla sobre el tema del tram, hi havia un ciutadà nord-americà que viu a Barcelona que deia senyors parlem molt del problema del racisme als Estats Units i que això porta a una forma de feixisme però és que el problema dels Estats Units és un problema de masclisme i no perquè no hagin votat a una dona sinó perquè han votat un masclista, sense vergonya. Ahir just abans d'anar dormir, va arribar un article que si el podeu recuperar de la directa CAT que també em sembla adequat per tot el que ens està passant. Es diu optimisme banal, una ideologia al servei del capitalisme. No vull semblar antisistema, però a vegades en tinc una mica de ganes. No us faré un spoiler perquè crec que val la pena llegir-lo. Però sí dir-vos que va venir al cap aquella imatge de la vida de Brian, al final de tot, en què estan tots crucificats i morint i diuen sigueu feliços. No? Tots cantant, eh, somriu i xiula que la vida és fantàstica. Uh, crec que precisament ara és un bon moment en què puguem destapar l'olla, ja que s'ha destapat l'olla en aquell país que era l'exemple de tot, destapem-la i diem les coses pel seu nom. La violència masclista és una forma de feixisme i hem d'acabar amb ella. Ho hem de posar a la centralitat del discurs polític i entre tots és, crec, una molt bona oportunitat per dir que això s'ha d'acabar. Felicitats per les jornades. Gràcies, Montse. Gràcies. Ara dono la paraula al senyor Antoni García Cero, diputat de Diputat Delegat d'Igualtat i Ciutadania de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Eh, senyor Roser Galí, directora general de Famílies. Montse Pineda, coordinadora d'atenció i prevenció de creació positiva. Amigues i amics. En primer lloc, us voldria donar la benvinguda a aquest espai que gestiona la Diputació de Barcelona des de l'any 1941 i que recull l'herència i les iniciatives de Francesc Aumesson. Aquest espai, Francesc Aumesson, s'ha convertit doncs, en primer lloc en un punt de referència que promou la participació de la dona en els diferents àmbits de la cultura i també aquest espai és l'epicentre de les diferents polítiques d'igualtat que portem a terme des de la Diputació de Barcelona a través de l'Oficina de les Dones i l'ETBI i que estan dirigides al conjunt de la ciutadania i al conjunt de pobles i ciutats d'aquesta demarcació. També m'agradaria posar en valor aquesta jornada i el seu contingut, perquè demostra que les diferents entitats, el moviment feminista, els professionals i les administracions avui aquí presents, la Generalitat de Catalunya i la pròpia Diputació de Barcelona, treballem amb la mateixa direcció i sumem esforços amb un dels temes principals que hem de combatre, que és aquesta xacra social que és la violència masclista. Perquè la lluita contra la violència masclista és un dels reptes més importants que tenim com a societat durant aquest segle XXI. I malauradament l'espai públic s'ha convertit en un dels jocs on es fa més evident aquesta situació de violències masclistes a la nostra societat i ho demostra amb dues dades que són molt esfereïdores. Dades, per exemple, com les que tenim en aquests moments al Departament d'Interiors de la Unitat de Catalunya, on cada dia al nostre país es denuncien una mitjana de tres delictes d'agressions sexuals, abusos i persecucions sexuals, una dada que ha crescut un 39% al nostre país en comparació amb el primer semestre de l'any anterior i en xifres absolutes això es podríem dir que s'han produït 643 delictes sexuals en els sis primers mesos del 2015 envers els 462 que es van produir el 2015. I això és, és únicament la punta de l'iceberg, perquè hi ha moltes dones que no denuncien aquests fets, que els viuen en silencis i que no ho acaben de denunciar per, per por. Per tant, una de les qüestions que han de fer en primer lloc, des de les administracions, des de la societat, és recuperar l'espai públic i visualitzar des de l'espai públic aquesta lluita contra la violència masclista i la desconstrucció dels estereotips sexistes que existeixen a la nostra societat. Perquè les diferents formes de violència masclista que existeixen a la nostra societat només acabaran si som capaços doncs, de trencar les seves arrels culturals i les seves arrels culturals són la cultura patriarcal. Aquesta cultura patriarcal que es fomenta en el control, en el domini de l'home sobre les dones. Per tant, una de les qüestions més importants que hem de fer des de les institucions, però també des de la nostra societat, és promoure un canvi cultural. I promoure el canvi cultural significa promoure polítiques d'igualtat de gènere efectives en tots els àmbits de la nostra societat perquè la violència masclista és l'expressió més greu d'aquesta cultura patriarcal. I hem deixat bastant clar també que violència masclista no només són les agressions físiques o sexuals envers les dones, sinó també són aquell tipus de microviolències que existeixen a la nostra societat i que moltes vegades estan tolerades per la mateixa societat. I una d'aquestes microviolències són les que es produeixen a l'espai públic, per exemple. A l'espai públic on es produeixen, per exemple, situacions no? com serien els xiulets, els tirar a floretes a les noies, els comentaris rullers i sexistes, a l'increpar, els perseguir i els tocaments. Per tant, hem de combatre aquest tipus de violència masclista, aquestes violències masclistes que assisteixen a la nostra societat. I davant d'aquesta realitat, doncs, a la Diputació de Barcelona, estem desenvolupant, estem potenciant totes les eines que tenim disponibles a la nostra base i ho fem a través de l'oficina de les dones i l'ETBI. I què estem fent des d'aquesta oficina? Doncs en primer lloc estem augmentant el suport tècnic i econòmic als diferents municipis amb els seus programes municipals de lluita contra la violència masclista. També estem promovent protocols ja sigui en l'àmbit local o comarcal de prevenció per erradicar aquest tipus de violència. També estem treballant en aquests moments en un protocol municipal d'assetjament sexual a l'espai públic, que treballem amb els municipis i que també volem la col·laboració de, de l'entitat Creació Positiva de, perquè aquestes jornades han de servir també per ajudar-nos a dissenyar aquest tipus de protocol que ha de ser efectiu als 311 municipis d'aquesta demarcació. També com un dels eixos importants que estem treballant com a Diputació és la promoció de la coeducació, ja sigui en els instituts de secundària o de primària. Estem promovent també els plans d'igualtat als diferents ajuntaments de la demarcació de Barcelona i també un dels eixos que estem donant també més recursos pels ajuntaments és les campanyes de sensibilització que es puguin dur a terme als diferents pobles i ciutats. Per tant, des de la Diputació de Barcelona doncs, estem plenament compromesos en lluitar contra la violència masclista i esperem d'aquesta doncs, jornada que surtin experiències, que surtin iniciatives que ens serveixin doncs, per enfortir aquest tipus de polítiques en l'àmbit municipal. I únicament per acabar, que des de la Diputació doncs, volem seguir treballant colze a colze amb entitats com Creació Positiva, amb les diferents entitats de la demarcació Barcelona, amb el moviment feminista, amb la Generalitat de Catalunya, amb un objectiu molt clar, erradicar la violència masclista i construir una societat igualitària entre dones i homes i sense cap tipus de discriminació. Únicament, moltes gràcies i que tingueu una molt bona jornada. Bueno, simplement per, per acabar, a recordar que en aquestes jornades eh, tenim diferents taules. La primera taula que, que ara donarem pas eh, tenim l'orgull. Jo crec que és un orgull poder comptar amb, amb la senyora Lorena Garrido eh, i Jiménez eh, per dos motius. Un és eh, perquè és una amiga, però no, no, no perquè és una amiga, sinó perquè és una amiga feminista que, que està en primera línia d'anar ajudant-nos a construir conceptes, ajudant-nos a, a re, resituar-nos a nivell jurídic, a nivell ètic, en molts dels temes que han estat transcendentals a, a Catalunya. Un dels exemples ha estat el treball sexual, però hi ha altres exemples. Amb uh, la qual tenim l'orgull de que ens faci una, una ponència marc sobre trencar els conceptes públic-privat, reconeixement dels drets sexuals de l'autonomia, redefinint la, la responsabilitat institucional. No? Després, la companya d'Iruña, d'Irunya, l'Alicia uh, Pano, ens explicarà les diferents experiències que, que s'han tingut, uh, no solament arrel del Sant Fermí d'aquest any, si no porten molts anys treballant i ens explicaran les diferents experiències que estan, que estan tenint, experiències de resposta feminista i per acabar tindrem una taula rodona que el que pretenem és fer reflexions feministes al voltant de les violències sexuals a Catalunya. Contarem amb, amb, amb també dos companyes, amigues, és la Carla Alcina, que ens explicarà els, les experiències que s'estan tenint o que s'ha tingut a Barcelona amb el tema d'agressions sexistes a les festes majors. I després la Gemma Altell, que és una persona experta en temes de i nocturn, ens farà algunes reflexions sobre quina és la importància d'intervenir. I això de parlar d'una mateixa té un nom, prefereixo no explicar-lo, però parlaré en la última taula sobre les reflexions sobre les polítiques que s'estan donant a terme o que s'haurien de dur a terme per poder fer front precisament al tema de les violències sexuals en els espais públics. Simplement us faig un, un petit apunt respecte al que considerem espai públic. Això podria ser considerat un espai públic quan a l'inici jo és, us he demanat dues vegades no?, que us apropéssiu era molt clar com estava constituït l'espai públic, no? tothom estava darrere, no? no ens havíem agafat el nostre espai no? i ara estem com a la banda. No? Si, si, esteu totes així, no? o sigui, bastant en, en fileres, suposo que és per, per després sortir corrents al cafè, que també tenim, Uh, però és molt important veure com està configurat els espais públics, perquè els espais públics també, com explicarà la Lorena i com al llarg d'aquestes jornades veurem, també tenen gènere i també tenen desigualtats. No? El com està constituït l'espai públic en la nostra identitat és una cosa absolutament importantíssima i és un dels fets més rellevants que haurien de treballar. No, no solament uh, generar iniciatives, eh, uh, que crec que, que són absolutament necessàries i importants iniciatives eh, d'acció, no? sinó també iniciatives transcendentals que, es, que haurien d'estar incorporades a l'educació. Jo faré una proposta directa al final de les jornades, que és incorporar l'educació feminista com a una assignatura Eh, obligatòria, igual que estem demanant una assignatura obligatòria d'educació sexual, que també és necessària, perquè precisament el que tenim que anar és transformant des de les escoles aquesta configuració. I una de les configuracions eh, més rellevant i que la pròpia Nacions Unides en, en els informes constants que ens donen a l'estat espanyol i a Catalunya eh, és el poc treball que s'està realitzant sobre els estereotips eh, en, en, en l'àmbit escolar i precisament està molt vinculat a la configuració del nostre espai públic-privat no? amb el tema de la feminitat i la masculinitat. Eh, no m'allargo més, moltíssimes gràcies, espero que aquestes jornades siguin molt aprofitoses. I donar les gràcies novament a la senyora Roser i al senyor Antoni per, per la seva presència i a vosaltres per, per tindre ganes de compartir aquest matí. Moltes gràcies.